Per tant, nosaltres assumirem a 1 de juliol les competències de costes. Però el govern de les Illes Balears treballa ja amb els consells insulars perquè ells gestionin tota la part del litoral rústic, que és en el que els pertoca, i ho faran millor, perquè estan més a prop de la gent. Però alhora farem possible que els ajuntaments, Bàrbara, pugueu decidir tots els muntatges damunt la pròpia platja, perquè estàu més a prop, perquè ho sabeu fer millor i perquè vosaltres podeu ser molt més àgil en totes les concessions que s'han de donar i que, per tant, no facem perdre oportunitats a molts d'empresaris i a molts de treballadors i treballadores que viuen d'això. Per tant, aquest és el meu compromís. Tirarem endavant una transferència de costes descentralitzada en consells insulars i en ajuntaments perquè cada un faci el més aviat possible tota la tasca que durant temps han reclamat en el govern d'Espanya.